La fusta. El vent. La música. Els ports. Aquests són alguns dels noms que es vinculen al poble de la Sénia. Però més enllà, hi ha espais i moments que el visitant esporàdic encara no coneix. Conduir pel nostre poble deixa de ser fatigós per convertir-se en relaxant, podent circular amb tranquil·litat, sense embussos ni dificultats, per uns carrers perfectament asfaltats, sense imperfeccions del terreny. O si ho prefereixen, sense baixar del seu vehicle, poden acostar-se als voltants del nostre poble utilitzant els camins rurals perfectament adequats per al seu ús diari. I si es perden, amb una simple trucada des del seu telèfon mòbil a la nostra oficina de turisme, els ajudarem amb molt de goig. Però si prefereixen passejar, poden acostar-se caminant als nostres museus dedicats a la història local del poble o a la Guerra Civil, oberts a tothom, possibilitant així l'enriquiment de l'estranger, perquè passejar pel nostre poble no suposa cap impediment per a ningú. I si la calor apreta, poden dirigir-se al riu i banyar-s'hi, amb els seus indrets nets. O si ja és hivern i el fred ho impedeix, poden apropar-se a la piscina coberta, on es sentiran protegits de la pluja, el vent i d'altres inclemències. Perquè la Sénia també és un poble estretament vinculat amb l'esport i la joventut. El camp de gespa artificial permet tenir un estadi sempre en perfectes condicions per a que tothom pugui entrenar-se sense fer distincions entre categories o edats. Un poble modern que vetlla per les energies renovables i el medi ambient, on la joventut decideix quines són les activitats que els interessen, perquè ells són el nostre futur. La Sénia us espera amb molt de gust al sud de Catalunya. Me presento a les eleccions municipals de la Sénia el 27 de maig, encapçalant la llista d'Iniciativa per Catalunya Verds, en la clara voluntat de servir al poble. És l'hora de la gent gran, dels homes i les dones, és l'hora de la joventut i és l'hora dels xiquets i les xiquetes. Esta legislatura ha de ser la legislatura de les persones. Per a nens ens presentem en aquestes eleccions. Tendremos un acondicionamiento de aceras y asfaltado permanente en todo el casco urbano. Trabajaremos para quitar las barreras arquitectónicas en los edificios públicos y en las zonas urbanas. Se ha de incrementar la vigilancia municipal para mejorar la seguridad ciudadana en todo el casco urbano. Queremos una brigada municipal más profesional y estable. Pondremos en marcha el servicio de vigilancia rural en todo el término municipal. Queremos un crecimiento urbano más participativo y sostenible. Considerem molt important portar a terme el servei del menjador escolar de cara a conciliar la vida laboral i familiar de molts de pares i mares. El benestar de la gent gran del nostre poble ha de passar per una bona atenció domiciliària de cara a augmentar la seva qualitat de vida i de la seva família. A la Sénia hem aconseguit la planta gestió de residus en moble. Som capdavanters en recollida selectiva, però ho hem de seguir sent. Hem de ser capdavanters en energia eòlica, energia solar i sobretot en l'aplicació de la nova cultura de l'aigua. Col·laborarem amb el sector agrícola per buscar solucions als problemes reals dels agricultors. Restaurarem i senyalitzarem tots aquells camins rurals amb deficiències. Millorarem tots els mitjans d'informació, televisió, megafonia, telefonia mòbil i internet. Demostrarem al poble que sí es pot fer la piscina coberta. Dotarem el camp de futbol de gespa artificial. L'equip d'Iniciativa busca la teva confiança i apoyo per potenciar les festes al carrer en la participació de tothom. També estudiem la creació d'un espai cultural o museístic relacionat amb la història local, l'evolució de la indústria del moble o l'agricultura.
Aprofitarem la disponibilitat de sòl industrial, la propera construcció de l'autovia i la proximitat al Parc Natural dels Ports per diversificar l'economia. Promourem amb l'Incasòl el desenvolupament de sòl industrial a la zona A. Potenciarem les relacions entre Catalunya, Aragó i el País Valencià, utilitzant organismes com la taula del Sénia. Promourem la millora de les infraestructures de subministrament elèctric i de comunicacions. Els joves i adolescents necessitem un local on poder gaudir de l'oci i promocionar activitats culturals i artístiques. Impulsarem la creació d'un Consell de Joves per a que sigui la veu dels joves la que arriba a l'Ajuntament. Potenciarem polítiques d'emancipació, ja que som els joves els que ens trobem amb més necessitats a l'hora de tirar endavant un projecte de vida autònom. Donarem vida al Molí La Vella fent-lo funcionar com a alberg juvenil. El dia 27 de maig decidim entre tots i totes qui volem que governi el nostre poble. Tots fem programes molt bonics, carregats de promeses i bones intencions. Però penso que el més important són les persones que han de dur a terme aquests programes. Com a mestra que sóc, a l'escola, tots seguim més o menys les mateixes programacions, però cadascú té la seva manera de treballar, el seu estil. El nostre estil de fer política el basem en el treball en equip. Jo he estat tota la vida en associacions i entitats i he après a escoltar i treballar conjuntament. La participació de les persones i entitats del poble és també molt important, ja que les coses s'han de fer comptant en el major número de gent possible. I finalment, el diàleg en tothom, incluïdes les persones d'altres partits que formaran part de l'Ajuntament, perquè pensem que per damunt de les ideologies i dels partits està el bé del poble. Volem aconseguir en el nostre treball que tots los senyencs i senyenques se sentin orgullosos del nostre poble.